Una i més, arriba Expo Jove a Fira València pel Nadal. Del 26 de desembre al 4 de gener se celebra la 38a edició d'Expo Jove ací a València, amb moltíssimes activitats per a xiquets, xiquetes i per a famílies completes. I enguany el lema és ECO, és a dir, se suma a les campanyes sobre la conscienciació del medi ambient, de l'ecologia i de la sostenibilitat. Com deia abans, Expo Jove és una cita anual amb la infància i la joventut, però també amb els xiquets i xiquetes de 0 a 100 anys, en el qual el principal objectiu és passar-se-ho bé, però també anar-se'n a casa amb una experiència pedagògica, no? En aquest cas hem triat el tema de la sostenibilitat, el medi ambient, perquè els xiquets i xiquetes se'n vagin a casa amb més coneixement sobre les 3 R's, reduir, reciclar i reutilitzar, perquè després siguin ells en casa els guardians del medi ambient, els guardians de la defensa del nostre entorn, i per tant la lliçó que avui aprenguen els pots jove ens la donen després el dia de demà en cadascuna de les cases. Divertir-se no està renyit amb formar-se i amb educar-se, i per tant que els pots jove enguany hagi triat aquest lema de la sostenibilitat, de l'ecologia, és molt important perquè al mateix moment que s'estan divertint també estan aprenent. Bueno, pues tenemos con el lema ECO y haciendo hincapié en el reciclaje, sobre todo talleres, actividades musicales, para que los niños puedan interactuar y muestren interés por el reciclaje y demás. Aquest any és una campanya molt forta per a que se sume a l'ecologia, se consciència sobre el medi ambient i la sostenibilitat. Conta'm un poc, hi haurà teatres també, hi haurà com concerts de música? Sí, tenemos a cada hora, hora y media, y actividades, ya sea musical para ver o sea para que los niños interactúen. Tenemos talleres, de todo un poco para eso, para que se involucren los niños y desde pequeñitos hacer hincapié en el reciclaje y demás. ¿Qué crees que els aporta a xiquets vindre ací a Expo Jove? Pense que és una manera que tenen d'entretindre's tots i bé, pues, també ixen de l'escola i s'ho passen bé, també tenen molts tallers, aprenen, ja ixen un poc del tema de la televisió, els videojocs, i interactuen moltíssim en gent, fem manualitats i coses molt diferents. Què vos pareix Expo Jove enguany? Molt guai. Molt guai. Us està agradant tot el que esteu veient? Sí, jo no havia vingut mai. Jo vaig vindre una volta, però no me'n recordava de sol, no me'n recordava res. I ara t'està agradant moltíssim, veritat? Sí. Enguany el lema va sobre l'ecologia. Vosaltres a casa sou conscients de que hi ha que reciclar? Sí. En el col·le donen lo de reciclar, reduir, reutilitzar. Aprenem molt, hi ha molta varietat de temes i sobretot enguany lo de l'ecologia és molt interessant, sobretot que els xiquets ho aprenguen i que ho visguen. Multitud d'activitats ací a Expo Jove, on xiquets i xiquetes van a poder gaudir junt a les seues famílies al complet.